El proper divendres 17 de desembre de 2021 s'estrena en exclusiva el documental 150 i una grossa a la plataforma Filmin. És una història de Nadal emotiva i diferent, situada a la colònia de l'Ametlla de Merola. I hi podem veure diverses tradicions i festes que se celebren allà, com per exemple els pastorets. La història parla d'unes 150 persones que viuen a l'Ametlla i els uneix al teatre. Després de 10 anys lluitant per evitar tancar-lo, guanyen el primer premi de la grossa. Sabran gestionar bé els diners i salvar el seu estimat teatre? Jo aquest any sí que m'ho pensava que en tindríem, eh? Pensava que en tindríem, però costa molt. Home, jo penso que tenim un llarg camí per recórrer. Però nosaltres lluitant i tenint molta perseverància amb això, doncs... La pel·lícula ha estat dirigida per Núria Deulofeu i Aurora Sulli. L'objectiu d'aquest documental era donar a conèixer aquesta història tan màgica, tan entranyable i tan única, no? Un nucli de 150 persones que segueixen vivint en una colònia tèxtil al costat del riu Llobregat, una colònia que segueix intacta, que arquitectònicament és fantàstica i meravellosa, i a més un col·lectiu de gent que segueix desvivint-se cap de setmana rere cap de setmana perquè les seves tradicions encara es mantinguin vives. I això és el que fa que aquella colònia encara segueixi funcionant. I aleshores tenen la festa major, els cascavells, el teatre... En aquest context, de cop, el teatre, que és un eix vertebrador de tota aquesta societat, està a punt de tancar-se i tenen un cop de sort, després de 10 anys reivindicant que volen butaques. Aquest documental pretén una mica explicar aquesta història tan rural i tan única i tan particular de gent que es desviu per la cultura, que es desviu per la seva identitat, que es desviu pel seu teatre. I tot això és el que t'entendreix i el que et fa dir és que tots formem part d'això. I si deixem morir això, deixarem de ser qui som. Aleshores, és un gran exemple d'una cosa molt concreta que passa a ser universal, de gent lluitadora. Aquest documental ens vol ensenyar la màgia del teatre, la força del col·lectiu i l'amor per la cultura i l'identitat catalana. S'han trigat 3 anys per fer-la i hi han participat més de 18 persones en l'equip tècnic i 120 persones de l'Ametlla de Merola. Això farà que hi segueixi ben gent lluitant perquè aquestes tradicions, per exemple, es facin a l'Ametlla. Això voldrà dir que l'Ametlla segueixen fent coses i segueix ben un nucli de gent vivint-hi per poder-ho explicar als que vinguin després. Amb aquest sentiment de que les meves generacions han viscut sempre a l'Ametlla, a mi m'agradaria continuar aquesta generació i seguir vivint a l'Ametlla. Podeu veure aquest documental sobre l'Ametlla de Merola a la plataforma de vídeos en streaming Filmin.